Canals de Montner és un celler familiar situat a Sant Sadurní d'Anoia, fundada pel meu avi fa més de 100 anys. Ens dediquem a l'elaboració de vins i caves de gamma mitja i alta, tant reserva com gran reserva, tant ecològics com tradicionals. A part, ens dediquem a l'enoturisme, on fem diferents visites a les caves, tastos i diferents menús en funció de l'època de l'any que estem, com calçotades, cargolades, menú amb bolets, menú amb arrossos a la brasa, etc. Podeu trobar els nostres productes Gran Reserves a la nostra web, trucant al telèfon, als millors restaurants, a la teva botiga especialitzada o venint aquí a Sant Sadurní a les nostres caves. Els nostres plans de futur és l'exportació a nivell internacional i la implantació integral de l'enoturisme. A part, estem elaborant un cava de xarel·lo fet de vinyes velles durant 10 anys.